Farem primer la votació respecte a la primera de les propostes, la que havia entrat a la Junta de Portaveus, i després farem la votació respecte a la proposta alternativa com a habitual. Per tant, vots a favor de la primera proposta de resolució. Serien 2, 3 i 6, serien 8. Vots abstencions en aquesta proposta en serien 2 i vots en contra en serien 15, per tant, quedaria rebutjada. Passem a la proposta alternativa. No, perdó. Si em permet, senyor Alcalde, em sembla que els dos afirmatius, si no recordo malament, són 9. Doncs no. Cap problema, són 6, 8, no, sí, té vostè prou, sí, però no volia gastar res a ningú, excuses. La proposta alternativa. Vots a favor de la proposta en serien 21, si no m'equivoco. Abstencions en seria 1 i vots en contra en serien 4. Per tant, quedaria aprovada aquesta proposta alternativa que està presentada en el polític. Passem als dictàmens. El que